Bé, bon dia, jo soc en David, que soc del grup local de Vic, i primer hauria de començar dient que tant el grup local de Vic com el que us vaig a presentar, que és la col·laboració amb la Universitat de Vic, està en una fase molt inicial. Hem tingut uns primers contactes amb diferents gent del grup de Vic com amb la UVic, i les reunions han sigut positives i ens fa pensar que el projecte tirarà endavant i per tant estem il·lusionats i amb moltes ganes de treballar. Nosaltres ens hem centrat en la Universitat de Vic perquè dins la comarca d'Osona la Universitat de Vic és un ens molt potent i si mirem les últimes dades amb xifres que ens presenta la universitat, 2016-2017, 7.000 estudiants a Vic, professors de la UVic 614, a més la Universitat de Vic té centres tant a Manresa com a Granollers perquè estan impartint o col·laborant o fent carreres amb col·laboracions. Té centres a Barcelona amb classes de business school i per tant creiem que la universitat genera una massa crítica bastant gran de mobilitat. Si passes al següent. La universitat, com deia, la seu central es troba a Vic, per tant, cada dia aquells 7.000 d'estudiants estem parlant que s'han de desplaçar dels seus llocs de residència cap a la universitat. Hi ha estudiants que només es desplacen el que és el cap de setmana i estan residint a Vic perquè tenen un pis llogat i de més. Hi ha molts altres estudiants que estan vivint a diferents punts de la comarca i del territori i per tant es desplacen també diàriament. I aquí hem de sumar-hi el professorat, i hem de sumar-hi tot el personal de la universitat, tot el personal de manteniment i per tant cada dia genera prou mobilitat que creiem que som mobilitat i té molt a dir. Si passes a la següent. Una altra de la mobilitat que estem parlant és la mobilitat interna. Aquests punts són les diferents seus que té la universitat per les diferents carreres que està impartint i de més. I aquí, tant d'alumnat com de professorat com de personal que parlàvem abans, cada dia hi ha aquesta mobilitat. Estem parlant d'una àrea de 1,2 quilòmetres quadrats. No és gaire, però a Vic fa molta mandra anar amb bici perquè l'experiència que tenim és del 2010, l'Ajuntament de Vic va instal·lar a Vic un bici i va durar un hivern. L'any següent el va desmantellar i el va treure del servei de la ciutadania. Per què? Doncs perquè a Vic a l'hivern fa una rasca que té una als matins, la boira geladora, a sota zero, molta gent no li hauria ganes d'anar a bici, I per tant, com us deia, l'única experiència de mobilitat compartida que tenim a Vic és aquest bici que va instal·lar l'Ajuntament i haurem d'aprendre d'ells, però de moment no ens hem plantejat buscar solució en aquesta mobilitat. Estem parlant d'unes distàncies que pensem que són curtes i per tant, de moment això s'està realitzant a peu i hi ha algú que té bici personal i fa servir la bici personal, però passant a l'altre, següent. Això és la que en diem mobilitat itinerant, que és aquí a Vic amb totes les seus que té. Aquí estem parlant de la Universitat de Granollers, la Universitat de Manresa i els Business Schools de Barcelona. I aquí sí que aquí hi ha una mobilitat de professorat, perquè el professorat comparteix donant classes a diferents seus i a més a vegades no és gens compatible amb el transport públic, perquè ha d'anar 2 hores aquí, 2 hores allà i 2 hores allà i no, quan intenta quadrar transport públic amb mobilitat, doncs no encaixa. A més, en tema d'horaris, en tema de flexibilitat horària, doncs la mobilitat itinerant, en aquests moments la Universitat de Vic
els professors l'estan fent amb cotxes particulars. Si passem a la següent, doncs analitzant tot això, com comencem, no? Ens hem centrat en la mobilitat itinerant, ens hem centrat en el professorat. Per què amb el professorat? Doncs perquè el professorat reuneix bastantes condicions que ja ens demanen des de la mobilitat majors de 25 anys. Hem de recordar que molts dels alumnes tot just s'han tret el carnet i per tant són conductors novells i això un tema d'assegurances i de més no és que estigui prohibit, però sí que si busques una assegurança per aquest tipus de sector d'edat doncs s'encareix moltíssim. El professorat, doncs, com dic, compleix més de 25, és un conductor experimentat i per tant creiem que no pagarem les novetades d'un conductor novell. En aquests moments s'està fent servir el cotxe particular i creiem que portant un cotxe elèctric veurà que realment s'està estalviant bastants diners. Ens hem centrat també en el personal de l'administració, perquè el personal de l'UBIC també rota bastant entre diferents seus, ja sigui per fer reunions internes com per fer temes administratius. L'UBIC té un personal de màrqueting que es dedica a fer màrqueting i per tant són gent que agafen el cotxe i se'n van a moltes fires, se'n van arreu del territori a vendre a la Universitat de Vic. I una de les coses que potencia la Universitat de Vic és que és una universitat que respecta el medi ambient i que per tant tenen un discurs que el fet que arribin amb un cotxe elèctric també creiem que és un valor afegit que tenen. I per on començarem? Doncs començarem per convenis amb l'UBIC, perquè l'UBIC té diferents instal·lacions i diferents accessos que creiem que en podem treure profit i compra d'hores de mobilitat. El que farà, per tant, hem de fer un estudi de quantes hores necessiten i per tant començarà a comprar aquestes hores perquè tot el professorat en pugui tenir ús. Si passes? Un minut. Aquesta és la zona de l'UBIC, és zona privada. Volem començar per aquí perquè això d'aquí és zona pública i per tant aquí ja hem parlat que quan entres en zona pública les coses van amb un altre ritme. Està previst que fiquin un punt de càrrega aquí, per tant, si aquí aparquem els cotxes i tenim un punt de càrrega, doncs perfecte, ja tenim el cicle tancat. I a més, la Universitat de Vic té un projecte d'instal·lar una planta de solar d'autoconsum aquí a la Universitat Torre dels Frares, que per tant aquest binomi renovables i mobilitat elèctrica encaixa perfectament. Per tant, la universitat el que vol vendre és que s'està convertint en una universitat molt verda i per tant això els encaixa perfectament. I després també una de les altres coses que hem fet és hem anat a Nissan Rovira Vic, que hi ha un concessionari Vic de Nissan, els hem explicat el projecte, els ha encantat, ens veuen com evangelitzadors del cotxe elèctric, perquè els comercials d'allà quan entren en cotxes elèctrics se'ls veuen canutes perquè ningú creu en el cotxe elèctric, de moment. I per tant, ens han ofert un molt bon preu. Des del concessionari també ens han ofert, des del propi concessionari, un ajut extra perquè puguem posar aquest cotxe en marxa. I per tant, pensem que el primer cotxe que posarem en marxa serà el nou Nissan Leaf, que Nissan ha estrenat aquest any 2018. I ja està, això és el nostre projecte, com us deia és molt inicial, però tenim moltes ganes de treballar-hi i esperem que us pugui explicar com està anant a la pròxima jornada. Gràcies. Nissan Leaf? Això vol dir que estem totes les... podem estar oberts a mobilitat a totes... Sí, no? Sí. Això és important. Jo vaig fer la consulta abans, Sí. Però està molt bé obrir-ho a altres concessionaris i a altres marques. Estamos trabajando con un sistema que es una empresa que es Alemania,
ellos tienen analizado todos los coches, no solo eléctricos, esto es un problema. Nuestro sistema está abierto para